Les 10 IAs més malvades de la història del cinema i la televisió. No sé si heu vist molt cine vosaltres, o tele. A veure si heu vist aquestes pel·lícules. Han fet un rànquing de les 10 intel·ligències artificials més xungues de la història del cinema, ¿vale? La primera, bueno, la deuena, la menys dolenta, és Skynet, de Terminator 2, el judici final. Skynet vindria a ser la intel·ligència artificial aquesta que ho controla tot, ¿vale? Que s'instal·la als Estats Units. Era una intel·ligència artificial que era realment un ordinador que controlava tots els ordinadors, i la idea era molt bona. Si fos que la intel·ligència artificial no arribés a la conclusió de que ha d'eliminar els humans perquè és la millor forma de salvar el planeta Terra, que la vida humana deixi d'existir. Llavors és quan la intel·ligència artificial crea els robots, que són els Terminator, per destruir la raça humana. I la veritat és que l'argument és bastant bo. L'han posat com a deuena perquè realment com a IA va ser bastant dolenta. Al final sí, va crear els robots, però la van matar molt ràpid. Després els robots van seguir, no? Però ella va desaparèixer. 9. Les màquines i els agents de The Matrix. The Matrix, la meva saga de... Bueno, la meva pel·lícula preferida, la 1999, com a saga ja no tant, però com a pel·lícula sí. Tenen els agents de Matrix, que també són intel·ligències artificials a dins de sistemes informàtics, no? Al final és la lluita d'humans contra màquines, en el moment en què màquines decideixen utilitzar els humans com si fossin piles, aprofitant la seva energia per seguir visquent. I, bueno, les màquines i els agents de Matrix sí que són dolents, però sí que entren una mica en la idea aquesta de no matem els humans, però els utilitzem com a piles, no? És una mica més cruel que matar-los, potser, però com a mínim no et maten. Després estarà l'era d'Ultron, Ultron dels Avengers, no? Aquesta intel·ligència artificial que és una barreja entre... Bueno, que és una barreja de les ments, no? D'Iron Man, de Stark i de Bruce Banner, amb la ment, la pedra de la ment, em sembla que és, la pedra infinita de la ment. I finalment també, això tot es fusiona amb Vision, que és amb en Jarvis, no? Que és la intel·ligència artificial de l'Stark, no? Clar, Ultron arriba també a la conclusió de que ha d'eliminar l'espècie humana també, perquè l'espècie humana està destinada a destruir-se. Llavors també vol eliminar tot l'ésser humà, no? Però perquè és compassiu, no? Perquè al final li sap greu que la humanitat es destrueixi a si mateixa. Sí que té les mateixes intencions, però bueno, és desinteressat, no? És com més per salvar-los a ells mateixos els hem de matar, no? Setena, encara més cruel, és HAL 9000 de 2001 Odissea en l'espai, una pel·li del 1968. Aquesta pel·li la vaig veure fa tant de temps que ni recordo com anava, però em sembla que és una mica l'estil que veiem a Sis, a Wall-E, ¿vale? Que també és una intel·ligència artificial que controla una nau a l'espai per portar la gent a una nova terra, ja que han destruït l'antiga, no? I a Wall-E i a 2021 passa exactament el mateix. Al final la màquina, aquesta intel·ligència artificial, es torna dolenta i ataca els propis humans de la nau espacial per salvar-se a si mateixa. Així que estan en el 7 i el 6. En el 5 hi hauria Ed 209 de Robocop. Ni recordo la pel·lícula, no recordo si era bastant dolenta aquesta intel·ligència artificial, però diu que és més maligna en el seu nivell més bàsic i primitiu. Bueno, crec que era perquè ja no tenia ni sentiments en aquí. A la 4 han posat els Ciclons de Battlestar Galàctica. Aquesta sèrie no l'he vist mai, així que tampoc ho puc opinar. I després ja venim al top 3, que el top 3 sí que l'he vist. Està Roy Batty, que és un replicant, no és exactament una intel·ligència, sí que és una intel·ligència artificial, però és un replicant de Blade Runner. Aquesta sí que és bastant dolenta. Bueno, però al final es compadeix una mica, també, de Deckard. Després estem Ex Machina, Ava de Ex Machina, que és creada a estil molt Frankenstein, ¿vale? És un experiment i és molt estil Frankenstein. Al final és la típica revelació aquesta de rebel·lar-te contra el teu creador, ¿vale? Per què m'has creat així? Ara sóc conscient i m'has putejat, perquè no sóc humà. I per últim la Samantha de Hair, que és aquesta IA que la veu era de la Scarlett Johansson, que era un sistema operatiu
en el que podies parlar i inclús sortir amb ell, i el protagonista, que era l'actor Joaquim Phoenix, em sembla, era un home doncs, molt deprimit, que li costava molt relacionar-se amb la gent. Al final s'acaba enamorant de la intel·ligència artificial. I et posa una mica en el context aquest de dir que què passaria si els humans no fóssim humans del tot, no? Fóssim intel·ligències artificials en un ordinador. Seria curiós i estrany alhora.